Esquerra Republicana ha votat en contra del projecte de Hard Rock al costat dels comuns a l'Ajuntament de Tarragona tot just després del ple de pressupostos al Parlament, que va acabar fent saltar pels aires la legislatura. Ho ha fet, com dèiem, a l'Ajuntament en el ple d'aquest divendres, on ha rebutjat una moció de suport que havia presentat el Partit Popular. Des de la formació republicana han recordat que aquest projecte no ha estat mai en el seu model turístic, malgrat que l'han hagut d'acceptar estant al govern català. Recorden que és un tràmit administratiu el que finalment haurà de decidir si aquest projecte és possible o no. Aquest vot negatiu arriba en plena precampanya ja i amb un intens debat amb els comuns per capitalitzar una tipologia de vot que està en contra del projecte de Hard Rock.